Imposa això, Sent molt. Ja ho he menjat. Bé, Ja està engegat. és veritat, m'han dit que com a presidenta tinc que fer això. Però el primer de tot que us vull, sense enrotllar-me, el primer de tot que us vull manifestar és que em sento molt satisfeta i molt orgullosa de veure tot el tarannà i tot el que s'està fent a la FADAC. Això vull que quedi molt clar perquè és una de les coses que porto més a dintre. La manera com us esmerceu en crear, amb la creativitat, en buscar diferents orientacions, en com voleu arribar als alumnes, les hores que esmerceu de mes a mes, que això, el voluntariat no es paga, ja se sap. Totes aquestes coses fa que vosaltres hi disfruteu, com hi he disfrutat jo tota la vida, i fa que el resultat sigui aquest. Despertar sensibilitats, despertar il·lusions, despertar la creativitat, sobretot educar i impulsar aquests valors tan sòlids de justícia, de lealtat, de solidaritat. I clar, ja us han dit que jo vinc de Gombreny. Per tant, tinc la sort de viure a la casa on va néixer el pare Coll, que tots en sabem la trajectòria. I vosaltres en sou la trajectòria, com jo quan estava en actiu he sigut molts anys la trajectòria, dels ideals d'aquell home de poble que volia que a les nostres escoles hi hagués el millor de lo millor. I això és el que esteu fent ara vosaltres. I me'n sento orgullosa i me'n sento satisfeta i us vull agrair tot el que feu, us vull encoratjar a que continueu, que no us canseu i us agraeixo totes les hores que esmerceu per fer-ho. Jo no he fet mai d'inaugurar unes jornades, no sé què s'ha de fer.